Bona nit a totes i tots. Farem una petita valoració de com ha anat avui el ple ordinari del mes de setembre. Un dels punts que s'ha aprovat, que ha sigut a proposició del grup municipal d'Esquerra, ha sigut un pla de mesures per a la realització d'accions que fomenten la reactivació ocupacional, econòmica i comercial del municipi de Roquetes. És un conjunt de mesures que ven dotades des de part de l'Ajuntament de 40.000 euros més uns altres vora els 40.000 euros que venen financiats per subvencions de la Diputació de Tarragona. És un projecte real per a que s'embarca en molts factors que poden ajudar a revitalitzar el comerç a Roquetes. Des d'una part, que la contractació d'agents per a fer una ajuda per a fer un estalvi energètic al nostre comerç o empresa o petita empresa o gran empresa, des de la contractació des del propi Ajuntament de persones que estan en atur per a realitzar diversos projectes que també van embarcats en el comerç. I bé, creiem que és una de les maneres que degut a les competències que tenim, que en tema de comerç són molt poques, les podem dur a terme. I bueno, és un dels punts que valorem molt positivament. Un altre dels punts que hem aprovat és la distribució del superàvit de l'any 2019. Estem parlant de més de 700.000 euros que l'equip de govern, i bueno, en això estaríem d'acord tots els regidors, el que ens agradaria és poder-los invertir a la nostra ciutadania, ja sigui construint obres o ajudant per a millorar l'economia de la nostra ciutat, però que degut a la llei pressupostària de l'Estat espanyol ens veiem obligats a destinar-lo a l'amortització de deute. Sí que volem destacar que degut a aquesta amortització, el deute d'Ajuntament a partir de l'any que ve queda molt reduït, però que torno a dir que sí que el que voldria l'equip de govern i tots els regidors és poder-los invertir a la nostra ciutat, perquè al final són diners de tots. I res més, només emplaçar-vos al pròxim ple del mes d'octubre. Moltes gràcies.